Heu vist algun cavernícola gras? Doncs a menjar com ells. És el que proposa la dieta paleo de Paleolític. Prohibeix ingerir cereals, làctics, llegums o aliments fermentats. Ja la fan Beyoncé, Uma Thurman o Natalie Portman. Molta gent el que fa és buscar això, fer coses estranyes. Volem perdre en pocs dies o molt poques setmanes el que hem guanyat en molts dies o molts mesos. Hi ha dietes de tot tipus. La Dulcan, Ahora solo como para desayunar. de la piña, Nada de nada, no bajo. la de los puntos. A mí la dieta me ha hecho engordar 20 kilos. I no és la única. El 95% de les persones que fan una dieta miracle fracassen. La del fin de semana. Prometen solucionar en muy pocos días lo que se ha hecho mal durante todo un año. I això no és nou. Los romanos, después de los grandes festines, al día siguiente se tomaban un vaso de agua pensando que así iban a adelgazar todo lo comido el día anterior. La de las galletitas esas. Què és el que s'ha de fer? Doncs menjar menys, equilibradament, molta verdura, molta fruita, que tenen poques calories. La dieta del cucurucho. O sigui, menys grasses i més exercici.